Què és la feina ben feta? Suposo que aquella que fas amb carinyo i amb ganes i amb ganes de deixar-ho tot tancat i ben acabat. Quin és el teu secret professional? Suposo que sóc un buscavides, una persona que troba aquestes cosetes que, o que sap veure coses on no n'hi ha, no? Que és una mica la base del negoci, no? Un reposacabezes de sobte es pot transformar en una bossa, no? Fas bosses amb un reposacaps? Aquesta és una de les peces que reciclem, és un reposacaps. I bueno, nosaltres descosim, treballem i amb aquestes peces pues, construïm bosses una mica d'aquest estil. Està fet amb cautxo procedent de pneumàtics, també, amb cotó dintre, i totes les peces de cuiro. Aquesta que veieu aquí, pues, acaba cobrint aquesta part d'aquí. Tot acaba encaixant i fa una mica de coloraina i bueno, té el seu rotllo així singular. Què és el que més t'agrada de la teva feina? Que no tinc jefes, possiblement, que canvia cada dia la quantitat de coses diferents que tinc que fer i de gent diferent amb la que tinc que parlar i la gent diferent amb la que em puc relacionar a l'hora de treballar, perquè enriqueix moltíssim i tothom té el seu punt de vista i et fa créixer, no? Una recepta per la vida? Don't worry, be happy, no? Que és una de les meves cançons preferides. Hi ha molts problemes a la vida i pots fer un gran massa o pots viure sense preocupar-te massa per les petites coses i intentar ser feliç, fer el que t'agrada i no molestar ningú, no? Dintre de lo possible. Som molts en aquest planeta. A la vida, atac o defensa? Jo sóc més d'atac, però també a vegades t'has de defensar, no? I apretar les dents, no? Mig ofensiu? Sí, mitja punta. Una mica unos regates, un passe de la muerte, on arribar des de la segona línia, però sempre mirant cap endavant. Com és el teu país ideal? Calor, bon temps, platja, gent amable i simpàtica i divertida. I naturalesa, molta naturalesa. Com et veus d'aquí 30 anys? En aquell país que parlàvem, calor, bon rotllo i tranquil, mirant enrere, pensant que totes aquelles coses que vols fer ho has pogut intentar.